L'Ajuntament de Móra d'Ebre presentarà el projecte de millora del passeig de l'Ebre entre l'embarcador i la plaça de Braus a la subvenció per entitats locals de l'ajut de l'Empresa Nacional de Residus, una subvenció quantificada entre 22.000 i 24.000 euros que permetria dotar una part de l'obra d'una quantia important de diners i que ja compta amb una aportació econòmica de la Llei de Barris. El que hem fet ha sigut optar per tirar mà d'un projecte que ja teníem en marxa, que era aquest de la façana fluvial amb el seu apartat doncs, de la plaça de Toros i de la zona de l'Obadera i tirar endavant per no perdre d'alguna manera aquests 25.000 euros que ens ajudaran doncs, amb això, no? a finançar aquest projecte de 400 i escaig de mil d'euros que venen cofinançats per la Llei de Barris, que també esperem obtenir una subvenció de turisme que ens ajudi a finançar aquesta obra i per tant seria una subvenció, un projecte que el subvencionaríem en tres diferents ordres. No? En el marc del plenari també va aprovar-se una moció d'Esquerra Republicana sobre el desmantellament del dipòsit de gas Castor. Però això sí, tindrem un cost anual de 15,7 milions d'euros, que això ho haurà de pagar doncs, els consumidors i no veiem, això s'ha d'arreglar, però ja. El ple també va aprovar la bonificació del 95% de l'impost de construccions al Servei Català de la Salut per unes obres de millora en els serveis antiincendis a l'Hospital Comarcal de Móra d'Ebre.